Sabent que el tabac afecta a les persones, a totes, d'alguna manera, i sabent que hi ha un percentatge de persones que no ha arribat a tindre una malaltia tan greu que els limiti la seva vida, dels anys, per sort. Lo qual no vol dir que el percentatge més important de gent que fumadors tindran malaltia. Sabent que aproximadament la meitat de les persones que fumen vindran i tindran patologies, problemes de salut relacionats amb el consum de tabac. I malauradament aquests problemes de salut li limitaran la vida i faran que la seva vida tingui, sobretot, unes dificultats per viure més importants que la persona no fumadora. Però jo també els hi poso l'exemple de persones que sí que efectivament tenen una conducta de risc, conduir a 150 per hora. Hi ha molta gent que condueix amb una velocitat molt elevada i que no ha tingut accidents. M'hi pregunto, vostè agradaria tindre aquest risc de conduir molt ràpid per una autopista? I sobretot, la conseqüència que té per la salut, per vostè o per el conductor, i per la salut dels altres, quan té vostè una topada, vostè creu que és èticament, diguéssim, acceptable? Segurament, si una persona té una malaltia i només la té ell i no l'afecta a ningú més, bueno, podríem dir que es pot entendre. D'alguna manera, èticament no afecta a ningú, però habitualment les malalties afecten als altres. I la meva dona o el meu fill o el meu avi, doncs, si té una malaltia i m'afecta a mi, doncs he de vigilar. En resum, que és cert, moltes conductes no tenen efecte sobre algunes persones, però l'habitual és que les conductes de risc acaben per passar.